La carretera de la Rabassada torna a situar-se com el tram amb un índex de risc d'accident més alt de Catalunya, segons un informe europeu. La causa principal és l'elevada accidentalitat de les motos, ja que el 88% dels accidents amb morts i ferits greus hi participa com a mínim una motocicleta. La Rabassada torna un any més a convertir-se en aquesta carretera més perillosa de Catalunya, tot i les obres per millorar la seguretat que s'han dut a terme fa uns mesos. Es van destinar prop d'un milió d'euros i 5 mesos d'obres per a guanyar en visibilitat i reduir la velocitat en 11,5 km d'aquesta via. Per fer-ho, es va establir línia contínua des de Sant Cugat fins a Can Cortés, a més d'instal·lar ressalts i millorar la senyalització. Tot i això, la Rabassada continua sent el primer dels trams amb més risc d'accidents al nostre país. Els 10 primers s'ubiquen tots en vies convencionals de calçada única i els 5 primers pertanyen a la demarcació de Barcelona. L'estudi ha estat elaborat pel Consorci Europeu Eurorap, que persegueix la millora de la seguretat viària en carretera i arriba aquest any a la seva 21a edició. A Catalunya es publica aquest mapa de risques l'any 2002 a la participació del RAC, el Servei Català del Trànsit, el Departament de Territori de la Generalitat i la Diputació de Barcelona.